Doncs aquí hem de completar aquestes frases i respondre a aquestes preguntes. Diu, la majoria d'enquestats ha respost, doncs mirem, aquí tenim un diagrama de sectors en el qual es correspon per proporcionalitat, doncs quan més gran és el sector, doncs més persones han donat aquella resposta. Per tant, veiem que dels tres sectors, el sector més gran és el no, val? Perquè aquesta línia està més avall que no pas aquesta, i per tant la majoria dels enquestats han respost no. Doncs aquí tenim que tenim uns quants que han respost sí, uns quants que han respost no i uns quants que han respost no se sap. I tenim que ens demanen quin percentatge de persones ha respost que no. Doncs aquest percentatge tenim el que sí que sabem, aquí no es veu gaire, això d'aquí, però aquesta línia va fins aquí. Val? El que sí que sabem és que el 20% ha respost que no sap i el 25% ha respost que sí. Per tant, tenim que 20 més 25 són 45%, el 45% de la gent ha respost o bé sí o bé no sap. Quin serà el percentatge de gent que ha respost que no? Doncs tota aquella gent que falta fins a arribar al 100. Per tant, haurem de fer 100 menys 45 i això dona 55%. I llavors ens demanen quin percentatge no ha respost que sí. Llavors tenim que els que han respost que sí són el 25%. Per tant, els que no han respost que sí són els que han respost no se sap o bé no. Val? Per tant, seria el 20% de no se sap, vale? Més el 55% dels que han dit que no. Per tant, això em dona el 75%. També ho podríem haver fet pensant que, clar, si el 25% són la gent que respon que sí, tota la resta per arribar al 100 són les que han dit una cosa diferent del sí. També ho podem fer com 100 menys el 25%, que és sí, em dona el 75%.